Vilafranca del Penedès, província de Barcelona, comarca el Penedès, població 40.154 habitants. Destacat, coneguda com la capital del vi, bressol dels millors castells de Catalunya, Vilafranca no amaga la seva intensa relació amb la vitivinicultura. Els cellers i les antigues premses formen part de la població, capital de comarca amb façanes modernistes i trets característics de l'antiga vila medieval, que s'ha mantingut com a referent comercial per a les poblacions i comarques veïnes. Les tradicions i la gastronomia local permeten al visitant apropar-se a una manera d'entendre la vida estretament vinculada a la terra. Imprescindibles, passejar pel barri gòtic i visitar la Basílica de Santa Maria. Viure la festa major. Endinsar-se en l'ambient vinícola de la vila i beure vi en algun dels nombrosos establiments especialitzats. Visitar algun dels seus cellers, com per exemple el Mascaró. Seguir la ruta d'edificis modernistes a la ciutat. Pujar al campanar de Santa Maria i gaudir d'una de les millors panoràmiques a la ciutat. Recórrer el Camí del Vi. Festa Major del 29 d'agost al 2 de setembre.